Hola, sóc Jesús Arpalmoya, de la cooperativa La Caníbal, i hem estat convidades per l'Espai Avinyó, juntament amb Ivan de la Nuez, a fer una sessió de Museus Impossibles al Museu Picasso. Museus Impossibles és un seminari itinerant que organitza l'Espai Avinyó i que passa pels diferents museus de la ciutat per estudiar com trobem als museus dinàmiques de la història colonial, de les relacions colonials que encara avui dia estan presents, com la institució i les exposicions i les activitats i les visitants estem totes atravessades per aquestes qüestions i, sobretot, com podem capgirar-ho. En aquesta ocasió ho hem fet amb Ivan de la Nuez, que ens ha desafiat amb una petita ponència sobre el paper dels museus, que són com el Museu Picasso de Barcelona, que atrauen molt de públic, museus centrats en una figura d'un gran artista, i sobretot són museus que estan inscrits en una economia global, en un mercat, en unes dinàmiques, diguem, de l'art més que com a, i les polítiques culturals més que com a model, com a marca, que juguen ja amb conceptes capitalistes de la marca. I llavors, després d'escoltar la seva petita xerrada, ens hem repartit pel museu, hem circulat pel museu i hem vist com algunes de les situacions, objectes, espais, persones que ens trobàvem ens podien donar pistes sobre aquestes qüestions. Han sortit coses interessants, hem vist com els museus estan, quan diem que els museus estan travessats per la història colonial, tu pots trobar això d'una manera tan inesperada com amb un cert aire de marca Espanya en Picasso, no? El Picasso amb copyright, diguem, el Picasso com a marca, és una mena de vehicle d'espanyolitat, també de la seva relació amb els llocs catalans i la catalanitat o Barcelona, el que se'n diuen lugares picassians o llocs picassians, té una certa relació amb el foment turístic, i llavors com és un museu que rep, en les seves pròpies paraules, rep pressió turística, però també està fomentant d'alguna manera el turisme, no? I com aquestes forces que són tan globals, tan grans, però també tan quotidianes i que ens afecten a totes, les podem observar també, no només, però també al museu, i algunes propostes per capgirar-lo. Clar, ha intervingut les visitants, no només nosaltres, hi ha hagut moltes crítiques, però també moltes propostes. Algunes propostes molt interessants han estat, ja que és un museu amb molta circulació, amb una circulació molt intensiva, en part per aquesta pressió turística i voler també tenir públic d'aquí, doncs una companya ha proposat fer uns espais de descans que aturin aquesta circulació, aquesta intensitat, perquè es presenta Picasso com un artista productivista, molt intensivament treballador, i el seu públic es veu com en l'obligació també de ser com intensivament consumidor de les seves imatges i objectes. Doncs tallar aquest flux i proposar espais pel descans. Aquesta seria una proposta que d'alguna manera podria transformar tota la dinàmica del museu o no, ho veurem. Gràcies.